Bé, sóc el Sergi, sóc professor del grau en Ciències de l'Esport i del grau en Fisioteràpia. Bé, en quant al doble grau en Ciències de l'Esport i en Fisioteràpia, és un grau que sorgeix davant la necessitat de titulats en CAFE i en Fisioteràpia, que tenen la necessitat de formar o de complementar la seva formació prèvia. Això succeeix perquè, de fet, les dues ciències estan íntimament relacionades. De fet, és difícil posar una frontera entre les dues, no? Les dues ciències tracten o treballen amb el cos, amb el moviment. Llavors, amb el doble grau, el que possibilita a l'alumne és que pugui treballar en qualsevol de les branques de les dues ciències. Per tant, assegura o garanteix la inserció al mercat laboral amb moltes més garanties. Per exemple, un exemple podria ser un doble titulat, podria agafar una persona, un esportista, treballar amb ella durant tot el procés de rehabilitació i readaptació després d'una possible lesió, i quan acaba aquest procés podria seguir treballant amb ell en la part de preparació física, si fos un esportista, o de continuació amb l'exercici o manteniment, entre cometes, si és una persona no vinculada al camp de l'esport. Bé, en el camp de la readaptació esportiva, aquesta figura del doble grau dona una miqueta, doncs, la sortida a la demanda d'aquest professional. Fins fa poc, un readaptador podia ser un graduat en Ciències de l'Esport amb molt coneixement de patologia i de lesions, o bé un fisioterapeuta, doncs, amb control d'aplicació de càrregues d'entrenament. I així, amb aquest doble títol, doncs, possibilitem a l'alumne que pugui, doncs, treballar en aquest període de readaptació, no? Que va des del final de la rehabilitació fins a l'inici de la preparació física, perquè l'esportista pugui començar a competir i a entrenar en garanties i evitar, doncs, recaigudes en les lesions prèvies. Jo em dic Jordi Parramon i sóc estudiant el primer curs de doble titulació de CAFE i Fisioteràpia. I les motivacions que jo vaig tenir per iniciar aquesta titulació són que bàsicament jo he portat tota la vida una rutina d'esport molt important i l'esport ha estat implicat sempre a la meva vida. I a part, sent la primera promoció que podia combinar-ho amb fisioteràpia, doncs veia que era una oportunitat molt important per més endavant poder sortir al marc laboral. I a part que fer de les meves aficions a la meva professió era un tema que tenia un pes molt important en aquesta decisió. Tant, tot i estar primer, el que a mi m'agradaria és estar en l'àmbit de la fisioteràpia esportiva. Poder-me dedicar tant, estar dintre del món de l'esport i alhora tractar temes de fisioteràpia que també estic tractant-los a la carrera i també m'agraden i m'apassionen com l'esport. Per tant, si pogués anar cap a aquest àmbit, que és el que més m'agrada i el que he valorat que més m'agrada, doncs estaria molt bé. El canvi dels cursos que venia és, evidentment, és molt gran, però jo crec que l'adaptació no ha sigut del tot difícil i el fet d'estar fent uns estudis que són el que t'agraden i és el que t'apassiona, el que et vols dedicar, doncs ho fa tot molt més fàcil i a l'hora de, encara que hagis de fer moltes més hores i hagis d'estudiar molt més, doncs al cap i a la fi això t'acaba recompensant, és a dir, si a tu t'agrada el que fas i poses esforç, doncs bé, t'agrada. I doncs aquest semestre o aquest semestre i mig que porto, doncs el valoro com això, molt positiu, amb molta feina, però també amb ambició i amb ganes d'afrontar altres reptes. Soc en Marc Amamala, estudiant actualment de fisioteràpia, però també graduat en CAFE aquí a EUSES. Quan estava a tercer vaig tenir una lesió, em vaig trencar el lligament creuat anterior. A partir d'aquí em feia la recuperació, vaig obrir molt la ment i em va donar una manera de pensar més ja encarada de readaptacions esportives, de lesions, i vaig pensar per què no puc fer fisioteràpia. Llavors, un cop vaig acabar la carrera, vaig decidir que havia d'aprofitar, que era jove, que tenia la possibilitat de tenir les dues titulacions, i aquí estic. Actualment estic fent de preparador físic al Club Handball Bordils. Podríem dir que és alt rendiment, llavors també en el tema de fisioteràpia també m'agradaria dedicar-me en aquest apartat, en aquest àmbit del rendiment esportiu. Tinc paper de preparador físic, també de readaptador, juntament amb els fisioterapeutes del club, i per tant és un àmbit que sí que m'agradaria tocar. Sobretot el que aprens aquí en el grau són les bases per poder tu crear la teva pròpia manera de treballar. Evidentment, quan tu trobes en un club,
moltes coses canvien a el que tu has pogut estudiar. Llavors, tu també has de saber adaptar-te i millorar en funció dels teus coneixements, del que puguis aprendre i del que has après a la carrera. Jo sóc la Joana Maria Seguí, he estat estudiant de CAFE i ara estic acabant l'últim curs de fisioteràpia. Doncs jo, quan vaig fer CAFE, quan estava fent CAFE, vaig veure que m'agradava molt la rama de rendiment i sobretot la part de readaptació. I per això, quan vaig acabar, no tenia molt clar què fer, si fer un màster o què, i la universitat em va donar l'opció de fer fisioteràpia i vaig plantejar-m'ho i sí, vaig decidir fer-ho. A mi en un futur m'agradaria dedicar-me a la fisioteràpia esportiva, perquè ja que vaig fer CAFE, pues, evidentment m'agrada el món de l'esport. I sobretot, pues, si pogués fer la part de readaptació esportistes, pues, ja seria el somni més gran. Jo crec que és una gran experiència perquè en CAFE, pues, vaig adoptar tots els coneixements que venen més directes de l'esport, i ara en fisioteràpia conceptes, pues, més dirigits a la part de recuperació, readaptació i també la part de patologies i lesions que a CAFE, bueno, pues, no es veuen tant.